La Vanessa està preparant un pastís per a una comanda per a un restaurant de Lleida. És un pastís de xocolata que conté productes sense gluten, sense ous, sense llet, sense fruits secs i sense cap ingredient d'origen animal. N'utilitza d'altres, com la farina d'arròs, el blat de moro, el plàtan o la soja. A la Vanessa li van diagnosticar intolerància al gluten, a l'ou i a la llet, una intolerància que després va la seva filla. Jo soc vegana. Des dels 14 anys vaig començar, bueno, vaig deixar de menjar carn i a poc a poc, amb els anys, doncs vaig anar traient més aliments, fins que em vaig compartir amb, amb vegana 100%, i bueno, arrel de tindre la nena, vaig veure que hi havia molts nens que tenien també problemes amb la celiaquia. I ja que volia muntar una pastisseria, doncs vaig decidir fer-ho, arriscar-me al 100% i fer-ho sense gluten. I així ens vam convertir en el primer obrador sense gluten. I vegà, sense ou, sense llet, sense res d'origen animal, doncs no només de tot Catalunya, si de tot, tot Espanya i també a nivell de, de França i Alemanya. El seu obrador va ser tota una revolució aquesta setmana santa en els preparatius per les mones de Pasqua. Des de fa temps treballen per pastisseries i restaurants que volen oferir a les seves cartes productes per a persones amb intoleràncies. Han enviat comandes a França, Alemanya i ara estan obrint mercat a les Illes Canàries i Andorra. El primer any que vam obrir, clar, doncs, teníem la idea de fer les mones per aquí, per Cardedeu i com a molt voltants. Va vindre gent de, de Tarragona, de, de Girona, hem enviat coses a París, hem, estem constantment enviant coses per tot arreu, perquè realment es necessita un producte així i, i no existeix. I, el, I, els que hi ha a nivell industrial utilitzen moltíssims additius, conservants, cosa que nosaltres no en fem servir. Fem un producte com fet a casa. I llavors la manera de, de conservar, en lloc de ficar-hi conservants o additius, ho congelem. Fabriquem pastissos, els congelem i els enviem a tot arreu. De fet, el negoci original era un altre i el van haver d'adaptar a l'alta comanda que rebien dels seus productes. Vam començar aquí a Cardedeu doncs, amb la il·lusió de fer una cafeteria on, on la gent que tingués doncs, problemes d'al·lèrgies i intoleràncies pogués anar a berenar, no? El fet que un nen quan surt de l'escola i és celíac o és al·lèrgic a la llet o a l'ou, no pot anar a en el lloc perquè no hi ha productes per ell. Finalment, tot i que ens va costar molt, vam tancar la cafeteria i ara ens dediquem a, a produir i intentar que el producte estigui tot arreu per tal que aquests nens doncs, sí que puguin tindre també una una vida social doncs, més activa. Al darrere del projecte d'aquest obrador hi ha sobretot la voluntat d'ajudar persones que, com la Vanessa, han patit la por vers molts aliments, sobretot els dolços. Hi ha molta part social. És molt... Quan veus un nen de 13 anys que no ha tingut a la vida un pastís perquè és una... té una al·lèrgia a l'ou molt gran i li pots fer aquest pastís, doncs et fa molta il·lusió, no? Als pares els hi fa il·lusió i a tu també. Llavors és com un... Saps? És molt fort, és molt fort la a nivell social el que fas i a nivell anímic t'omple moltíssim el poder ajudar aquesta gent, sí, sí.